Bona tarda a tothom. Moltes gràcies al Museu d'Història de Catalunya per acollir-nos en aquesta casa i a Cementiris de Barcelona, sobretot doncs, amb en Miquel Trepat, que avui no ha pogut venir, el director general, i a la Marta Ladrent, que sí que ha pogut venir, la responsable de comunicació, per confiar doncs, en la revista Sapiens per aquests cicles de conferències que organitzem des de fa molt de temps. No sé, portem gairebé 10 anys no? d'haver portat Marta fent aquests cicles de conferències, ben bé 10 anys. O sigui que per aquestes sales no? han passat històries molt fascinants i personatges molt, molt interessants. Avui és el torn, com sabeu, del Salvador Seguí, no? una persona doncs, molt carismàtica, com ens explicarà la Teresa, perquè justament doncs, demà, el 10 de març, es commemora el centenari del seu assassinat. El noi del sucre, no? com se'l coneixia popularment per la seva afició a menjar-se els terrossos de sucre, no? Va ser un dels grans líders del sindicalisme català, dirigent de la CNT a Catalunya, durant un període doncs, molt dur i molt conflictiu de l'organització. No? Va ser un dirigent doncs, molt combatiu, també un dirigent molt conciliador, no? que de fet van ser les dues coses segurament que el van convertir en un blanc molt directe i molt concret de la patronal. Ell va ser una de les moltes víctimes del pistolerisme en uns anys en què empresaris i obrers es mataven, s'executaven literalment pels carrers. No? Estem parlant d'uns doncs, anys amb un elevat grau de violència en un país doncs, que encara no tenia una democràcia consolidada. Encara era molt recent totes les bullangues no, urbanes i les bombes anarquistes que hi havia hagut doncs, uns anys abans i que va canviar en aquell moment. Doncs, en un moment determinat, les bombes i les pedregades de les altres ocasions van ser substituïdes per les pistoles i pels atemptats van a passar de ser doncs, molt més individualitzats. Per parlar-nos del personatge i d'aquest moment històric, tenim el luxe que ens acompanyi una de les historiadores que més en sap, que és la Teresa Balló. La Teresa és professora d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, especialitzada en moviments obrers, i ella ens guiarà doncs, per aquella Barcelona efervescent, no? podríem dir, Teresa, per posar-li un adjectiu, no? una Barcelona amb uns personatges, el Seguí, el Lairet, el Bravo Portillo, no? que amb les seves vides i també amb les seves morts doncs van protagonitzar una de les etapes més fosques de la nostra història. Sabíeu que des de Sapiens, a part d'aquesta conferència i de fer-lo protagonista doncs, el número Sapiens de març que teniu, si algú no l'ha llegit encara el podeu trobar al quiosc, no l'hem esgotat encara, malauradament. Sabíeu que també estem preparant una exposició al Palau Robert, que segurament s'inaugurarà als voltants de l'1 de maig. També s'està preparant una docuficció sobre el personatge que s'estrenarà aquesta primavera, encara no se sap quan, en l'espai de sense ficció. Ara també em comentaven que si és del vostre interès, sapigueu que demà, concretament demà, que és el centenari de l'assassinat, el cementiri de Montjuïc, no? la CGT, doncs, li organitza un acte d'homenatge a 1:15 al cementiri de Montjuïc. I res, només volia dir-vos això, presentar-vos la Teresa, que començarà doncs, amb una xerrada que ha titulat no? Entre el líder sindical i el mite. Per tant, endavant, Teresa, com vulguis. Ella farà una conferència, més o menys una xerrada d'uns 40 minuts i després doncs, hi haurà un torn de preguntes, si algú vol fer algun comentari, alguna intervenció al respecte, perquè feu cara de ser aquella gent que voleu preguntar molt. No ho sé, eh? Potser m'equivoco. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Clàudia. Moltes gràcies a tots vostès per vindre, gràcies òbviament a la revista Sapiens i a Cementiris per confiar en mi per fer aquesta xerrada i intentarem situar-nos una mica amb la trajectòria de Salvador Seguí, del noi del sucre. Bé, de Salvador Seguí segur que tots vostès, ja que estan, per això estan aquí, ja n'han llegit força coses. És un personatge sobre el que s'ha escrit, jo diria que bastant, però també d'una manera bastant repetitiva, i segurament jo també en aquesta xerrada començaré fent-ho. El que he fet ha estat intentar posar ordre en aquesta trajectòria de Seguí. Un personatge del que en parlem molt, però en realitat va morir molt jove, va tindre els seus anys d'activitat van ser uns anys molt curts. O sigui que intentaré una mica anar seguint aquest ordre que m'he intentat jo mateixa imposar. Comencem per la primera etapa de Seguí, és a dir, per aquesta etapa de formació i de joventut, una mica intentant aclarir, de dir,
qui era Salvador Seguí, d'on surt el personatge. Amb totes les coses que s'han escrit, ja comencem que trobem dades diferents sobre on va néixer. No és excessivament rellevant, però insistim molt en que va néixer a Tornabous i que era de Tornabous. Bé, la de partida de naixement posa que va néixer a Lleida, és a dir, el registre civil surt com nascut a Lleida. És rellevant relativament, Tornabous i Lleida està molt a prop, sabem que el seu pare era un obrer forner de Reus que es casa amb la mare amb la mare de Seguí, una noia de Tornabous, per tant, una mica, segurament devien viure una mica a cavall. En tot cas, sí que els primers anys sabem que els va passar a Tornabous i de molt jovenet, quan tenia 2 o 3 anys, la família es trasllada a viure aquí a Barcelona, a viure concretament al barri del Raval, aleshores anomenat el barri xino. És aquell és l'espai de Seguí, l'espai amb el que Seguí realment es troba còmode. De fet, es trobava còmode a tot arreu, com anirem veient, però és el seu espai natural. I segurament el fet de que fos el seu espai natural té molt a veure amb que el sorprenguessin per matar-lo, perquè de fet el dia que el van matar no era la primera ni la segona vegada que el volien matar, però el maten d'alguna manera quan baixa la guàrdia, quan està a casa. I per mi aquest element és molt significatiu. Com són els primers anys de Seguí? En sabem poca cosa. Sabem que era un personatge molt inquiet, un nano llest, intel·ligent, segur, sense dubtar, però que quan era un nano jove, era més això, un xaval de barri, trapella, inquiet, juganer, mal estudiant, seguia, era fill únic, i sí que tenim notícies de que no era un nen que no anés a l'escola perquè els pares no li poguessin portar, sinó que no hi anava perquè no hi volia anar. Era aquest tipus de caràcter. En total, que als 12 anys el posen a treballar, evidentment, o possiblement abans, a treballar amb diverses coses, és a dir, que no vols anar a l'escola, doncs vés a treballar. D'alguna manera la situació és aquesta, que passa per diversos oficis, però tenim 3 espais de formació de Seguí, és a dir, a mesura que Seguí es va fent una miqueta gran, evidentment van tenint la necessitat de la formació, la necessitat de tindre una cultura en tots els aspectes, no només de saber llegir i escriure, sinó tindre una formació cultural important. I els espais de formació de Seguí, tot el que no va fer l'escola, ho va fer després, millor que direm una mica, anar autoformant-se, però anar autoformant-se amb unes guies molt clares. I aquestes guies li van vindre. Jo aquí els he posat una imatge del cafè espanyol, el paral·lel, encara segueix existint, òbviament molt reformat, la imatge aquesta és de l'època. El cafè espanyol, com molts altres cafès, però hi freqüentava particularment el cafè espanyol, pel que sabem, eren espais, òbviament, per anar a prendre cafè, per anar a prendre altres, per anar a prendre alcohol, però també eren espais per anar a jugar i per anar a formar, sobretot com començava la formació, d'una manera molt simple, llegint el diari. Llegint el diari, els que en sabien i els que no en sabien, escoltant com llegint el diari. I a partir d'aquí, una mica, amb el fondo dels cafès, s'organitzaven autèntiques escoles. Depenent de què? Depenent de qui hi havia i de qui anava a les tertúlies. Però en realitat eren espais de formació important. Aquest era un nivell. Un altre nivell, l'Ateneu Enciclopèdic Popular. L'enciclopèdic jo crec que va ser l'autèntic espai de formació de Seguí, on realment, més enllà de tot el que sentia, de tot el que havia après a les tertúlies, que òbviament ell havia estat escolaritzat, per tant ell sabia perfectament llegir i escriure, a l'enciclopèdic ell rep una formació molt més reglada, perquè allí té, a l'enciclopèdic hi anaven de... L'enciclopèdic tenia professors amb nòmina, però sobretot tenia professors voluntaris que hi anaven a les tardes i eren professors, eren en definitiva advocats, enginyers, persones molt formades en moltes coses, que, en definitiva professionals liberals, afins en tot el que d'una manera genèrica anomenem aquest reformisme social, i dedicaven hores a anar a l'Ateneu Enciclopèdic a formar gent. Per tant, això ja era evidentment un altre nivell. I a més, la biblioteca de l'Ateneu Enciclopèdic era una biblioteca, per les notícies que tenim, esplèndida, de la qual encara queden algunes restes que amb tot l'esforç jo crec que els germans Aïnsa han anat tirant endavant. Un altre espai de formació de Seguí.
La presó. La presó és enormement important. I jo crec que el moment, la primera entrada a la presó seriosa, és important per seguir per dues coses. Primer, perquè tot aquest noi eixalabrat d'aquesta primera joventut, evidentment, rep una patacada. Anar a la presó no és cap tonteria. I, a més, el tenen 9 mesos a la presó. Per tant, i això, evidentment, l'ajuda a reflexionar sobre, diguem, la seva pròpia manera d'actuar i li dona temps per tot aquest això que ha anat rebent, totes aquestes lectures que ha anat rebent als cafès, que ha anat rebent a l'enciclopèdic, que ha anat rebent, a més, amb totes les penyes que ell mateix ha fundat. Havia fundat un grup que es deien els fills sense nom. Era aquella Barcelona en què havia tota aquella barreja de rebre les obres de teatre d'Ibsen, tot era una mica com una barreja de recepcions que, evidentment, s'havien de madurar, però que una mica feien una Barcelona, un espai barceloní molt transversal. Aquesta penya que havia fundat-se allà, aquest dels fills sense nom, l'estava a l'art del teatre. Ja veuen que ens seguim movent sempre en aquests entorns una mica bohemis en aquell moment, en què el públic era molt divers. Anem a la presó. Aquí els he posat tres imatges que tenen molt a veure amb aquesta estada, d'aquesta primera estada seriosa de seguir a la presó. Una és la imatge de Joan Rull, el diari El Progreso, d'Alejandro Lerroux, i aquesta caricatura amb un representant del govern vestit, com veuen, amb l'uniforme diplomàtic, i el gos, que és la caricatura del detectiu britànic en aquell moment van llogar l'alcalde de Barcelona, el president de la Diputació, per seguir, teòricament, a la banda Rull, però que el que es dedicaven era a seguir obrers de tot tipus. Suposo, no m'hi entretindré gaire, però suposo que saben, que tenen referències de qui era aquest Joan Rull. Era un obrer de Sants, confident de la policia per donar avís de petites bombes i artefactes que se posaven, que hi havia en aquella primera dècada del segle XX. Estic parlant dels anys entre el 1905 i 1907, és a dir, ens trobem amb un seguí amb 17, 18, 19 anys, en aquesta edat, i aquest personatge Rull, que veu que això de la bomba, que ell se n'entera, perquè al final surten de determinats cercles d'oblers, se n'entera, les denuncia, la policia les desactiva, algunes, i Rull cobre, veu que això és un negoci, per tant, què fa? En posa i ell mateix denuncia les bombes que ell ha posat, és a dir, entrem en aquesta fase. Al final el Rull l'acaben enganxant, el jutgen, el condemnen a mort, amb ell i a la família. Però aquí entrem en un altre element, que seria el del mig, El Progreso. El Progreso és el diari d'Alejandro Lerroux. I aquesta primera dècada del segle XX és una època en la que el moviment obrer seriós, aquestes societats d'ofici, els sindicats, estaven enormement desorganitzats. Surten del procés de Montjuïc, surten de la bomba del carrer de Canvis Nous, xafats, absolutament amb una repressió duríssima, estan en una situació molt complexa. I en aquesta situació arriba Alejandro Lerroux amb un discurs bastant coherent en determinats aspectes, molt demagògic, ara ho relacionem demagògia amb l'erroxisme, però realment és l'únic discurs que hi ha al començar el segle XX, i Alejandro Lerroux es fa l'amo de les societats obreres de Barcelona. Això dura uns quants anys i, evidentment, té un raig de pujada i comença a baixar. Quan comença a baixar? Doncs quan les antigues societats obreres es comencen a reorganitzar, i això serà a partir de 1907 amb la creació de la Solidaritat Obrera. Clar, a partir d'aquí tenim els lerroxistes i Solidaritat Obrera, és a dir, competència, i la competència és sagnant. Per tant, a l'entorn d'Alejandro Lerroux carrega amb tot el que pot i més, és a dir, amb el que ara diem fake news, doncs totes les que vulguin i més, tot amb denúncies falses sobre molts obrers que no formen part del lerroxisme. I entre ells, en qui posen el foco? Amb un nano jove, actiu, un nano que té do de gens, indubtablement el que sempre se li reconeix a seguir, que no té cap paper destacat encara als sindicats, però que comença a ser conegut, i el denuncien a les pàgines del Progreso amb noms i cognoms, dient que forma part de la banda Rull. Això a seguir li valdrà, evidentment, seguir s'enfada, un nano, pel que sabem, amb un geni bastant viu, i quan els del Progreso organitzen un míting
per protestar contra el detectiu anglès que han llogat, i que vulguis que no, els afecta d'alguna manera, seguir amb tota la cara dura, puja a l'escenari al moment en què hi pujava el representant més important del partit i proteste per fet que l'hagin denunciat públicament a les pàgines del diari. Allí es munta la Mari Morena i algú treu una pistola, hi ha un tret que va por ahí, segurament era un tret dirigit a Seguí, però el que fa és matar a un militant lerroxista. A partir d'aquí, a Seguí la posen a la presó i es passarà 9 mesos a la Model de Madrid. Evidentment, no ha disparat, no portava armes en aquell moment, i al cap de 9 mesos el deixen en llibertat, sortint innocent del judici. Però s'ha passat 9 mesos. Per això, quan faig referència als anys de formació, aquests 9 mesos són molt importants, jo crec, en la formació de Seguí. Perquè és el moment en què reflexiona i llegeix més, i són uns 9 mesos de calma, més enllà, òbviament, de l'estar de la presó. Seguí surt de la presó després d'aquests 9 mesos i tenim com un buit una mica important. Què passa a Catalunya després que Seguí surt de la presó? Doncs tenim coses importants. Tenim la Setmana Tràgica i tenim la pròpia formació de la CNT. Ja dic, amb totes les coses que s'han escrit sobre Seguí, a vegades hi ha referències a que si participa en la Setmana Tràgica, si participa en la fundació de la CNT. La meva intuïció és que segurament hi va anar. Se'm fa difícil entendre una Setmana Tràgica sense un noi de 20 anys amb la seva trajectòria que no estés en alguna barricada. Però en tot cas no té un paper protagonista i no tenim documentat d'una manera seriosa que estés en cap. Esperem que sí, però no està documentat. En tot cas, el tenim un Seguí difús, un Seguí que suposo que intenta anar treballant, que és el moment en què es va centrant en la feina, i és aquesta etapa de formació en què ja tenim referències de que el veuen en un lloc, el veuen en un altre, i aquest, en tot cas, el nom del noi del sucre ja és un nom que sona dintre del societarisme obrer. Abans la Clàudia ha fet referència a dir: per què li diuen el noi del sucre? Aquesta és la pregunta que normalment ens fem. I, de fet, hi ha moltes versions, moltíssimes. Com a mínim en tenim 5, una mica diferents. Jo les posaré de manera molt ràpida. Pràcticament, el primer que quan comença a dir d'on ve aquest nom, és en Pere Foix, que en aquest llibre que va fer Apòstols i Mercaders, en va donant unes quantes, i les altres les tenim d'una altra via. Per exemple, una de les més difoses en aquell moment és que era un nano, comença a treballar amb tot això, que comença a treballar amb 12-13 anys, que treballava els caps de setmana al cafè d'una societat obrera, que repartia cafès i que quan no el veien es menjava els terrossos de sucre. És una versió, pot ser certa o no, però en tot cas a mi em sembla bastant edulcorada. Una altra ho atribueix a que quan tenia 18 anys, aquesta edat així, que anava a mítings obrers, va a un míting i no, amb tota la cara dura, va i interromp el Parlament que estava fent en aquell moment el secretari general de la CNT, en Josep Negre, un home gran, format, amb una trajectòria, una experiència, i que d'alguna manera el van tallar, el Seguí, i li van dir: però tu què fas si ets un noi de sucre? Ella va dir: ets un nano massa jovenet. Aquesta és una de les altres versions. Segurament de totes se n'acaba fent una mica la bona. L'Àngel Lacord, un periodista, diu que treballava amb una sucrera. També és possible que amb tota aquesta sèrie de feines que va tindre fins que no es va decidir a ser pintor, que treballés amb una sucrera. Una altra és que una de les seves estades a Madrid, ja quan és un dirigent reconegut, un periodista madrileny del diari L'Heraldo, del periòdic L'Heraldo, li fa una entrevista i li pregunta directament, i a més diu: et molesta que et diguin el noi del sucre? I ell va dir que no, que se l'havia posat ell. Bé, ens ho podem creure o no. Sí. En tot cas, segurament és una barreja de coses. I que, de fet, tenim dos conceptes. Una del noi, i segurament li van posar de dir: ei, el noi, perquè era un nano molt jove quan comença a intervindre, aquest noi que fa, i aquest del sucre, clar, de fet ens marca procedència, és a dir, que segurament se li hauria posar en algun moment en què hauria treballar en algun establiment de sucre. Sembla, racionalment sembla el més probable. Ara dic, versions les tenim totes i una mica agafin les que vulguin. Què se li atribueix a seguir?
D'entrada, sempre quan es parli de Seguí, ja aquest Seguí madur, sempre es comença a fer referència a la seva se fa una de la descripció física de Seguí. I realment es remarca les seves característiques físiques, que una persona gran, d'una envergadura gran, molt pulcre vestint, sempre totes les imatges que tenim, en tenim poques, també és cert, però totes les tenim vestit d'aquesta manera que els presentem, que presento aquí, i la seva gran capacitat com a orador. Un personatge que quan pujava a la tribuna es quedava amb la gent. I això, evidentment, són aquestes qualitats una mica innates de lideratge, més enllà del que estigui dient el líder. Sembla que aquestes qualitats Seguí les tenia i són les que tothom, d'una manera o altra, li remarca. Bé, quan jo crec que en la vida, en la trajectòria sindical de Seguí, que és amb el que he volgut entrar, hi ha una sèrie de moments importants, és a dir, hem superat aquesta fase de joventut, aquesta fase una mica que no trobem a seguir, i quan trobem el líder? Doncs jo crec que l'any 1915 és una data important en la trajectòria de Salvador Seguí. És de suposar que ja tenim aquest Seguí treballant, més o menys, treballant com a pintor de parets. Per tant, dintre del ram de la construcció, i el 1915 el que sabem és que és el president de la Federació Local de la Construcció, el qual és molt important perquè és el president i molt important perquè és una secció d'ofici que controla moltes coses. Si la construcció es posa en vaga, no es construeix res. I evidentment és un espai amb el que l'activitat i la relació del món patronal és una relació sempre molt complexa, i quan analitzem els comportaments més durs del món patronal sempre els trobem al món de la construcció, molt complexa. També dintre del món de la construcció les polèmiques entre les diferents federacions són molt, molt importants. A més de tindre aquest Seguí ja en un espai sindical molt definit i com a president de la Federació Local de Barcelona, el trobem també presidint una altra institució important, l'Ateneu Sindicalista. I l'Ateneu Sindicalista, què és, en definitiva? És l'altra part de Seguí. És aquest Seguí que no havia volgut fer quan li tocava a l'escola i que després entén la importància del món cultural. I l'Ateneu Sindicalista és un dels espais amb els que Seguí, en aquest 1915, dedica una part molt important de les seves activitats. El 1915, a més, és el moment en què aquella CNT que s'havia constituït el 1910, que havia estat clausurada el 1911, és una CNT que torna, que estava sobrevisquent a la clandestinitat, torna a tindre clar que ha d'anar a la legalitat, i per tant s'estan donant els passos per tornar a fer la reconstitució de la CNT, és a dir, per actuar una mica a la vida pública. I amb aquesta voluntat d'actuar a la vida pública, la generació de Seguí hi té un paper molt important. És a dir, aquesta generació que està al voltant de Seguí, Seguí una mica com a líder, però tenen molt clar que el sindicat ha de ser legal, perquè és l'única manera de poder portar a terme activitat sindical. Per tant, 1915 per mi és una data important. Un altre moment important de Seguí és els anys que seguiran, el 1916 i l'any 1917. És a dir, per què en aquest moment? Són importants perquè ens trobem a Salvador Seguí posant de manifest un dels elements que el caracteritzaran. Seguí era un gran pactista, i jo crec que amb tota la seva trajectòria, i es posa molt de manifest el 1916 i el 1917, hi ha dues paraules que el defineixen. Serien consens i dissens. Seguí és un home de diàleg i un home molt dur amb els seus plantejaments, però molt disposat a arribar a pactes. Aquesta seria la part de consens. Què reflexa el dissens? I és que Seguí serà sempre una persona molt qüestionada. I vull insistir, molt qüestionada, òbviament, fora de la CNT, però molt qüestionada dintre de la CNT també. Perquè des del primer moment tindrà uns sectors que estaran radicalment en contra d'aquesta política, d'aquesta línia d'arribar a consensos. Consensos vol dir amb tothom, dintre del propi sindicat, amb autoritats i amb altres sindicats. En aquest àmbit, en aquest aspecte,
Hi ha dues dates, hi ha un moment clau, que serien els anys 1916 i 1917. Ja veu, encara els anys ja els tenim les activitats totes com a molt juntes. Què passa el 1916 i 1917? És un moment en què seguir i l'entorn de seguir s'esforcen, entenen que han entès ja que el sindicat ha de ser legal, però a més entenen que en aquells anys de la guerra europea, o aquests anys en què, evidentment, normalment en parlem de dir, és una època en què els diners ragen, i és veritat, hi ha els grans negocis, però també hi ha hagut les grans inversions per adaptar els negocis a les necessitats que demanaven els compradors, que els compradors eren dos grups beligerants, per tant, tenien necessitats de guerra, tant amb el tipus de menjar que necessitaven, com amb el tipus de roba que necessitaven, com amb el tipus de material pesat que necessitaven. Per tant, la indústria s'ha adaptat, fa negocis, ha invertit i s'ha adaptat, però al mateix temps també és una època d'enorme misèria, perquè és evident que hi havia molta feina, que la feina es pagava, però els preus estaven pujant d'una manera desorbitada. Hi havia blat, per posar un exemple, evidentment que n'hi havia, però tant els alemanys com els anglesos volien comprar blat, per tant, el blat que quedava aquí era caríssim. Per tant, el cost de vida puja moltíssim, i això ho apliquen a tots els productes. Per tant, què és en aquest moment? El moment també en què des del món obrer comencen a haver-hi les grans mobilitzacions perquè el nivell de vida ha pujat d'una manera desorbitada. I amb aquest tema en concret, evidentment, hi estan d'acord aquests que diem anarcosindicalistes i els sindicalistes de la UGT. Els sindicalistes de la UGT en aquell moment aquí a Barcelona i a Catalunya tenen un paper molt secundari, però la UGT és la gran central sindical de l'Estat en aquell moment. Per tant, aquest entorn de seguir aquests anys, què busca? Pactes amb la UGT, és a dir, si volem una acció ha de ser una acció unitària, ha de ser una acció conjunta. I aquesta política de pactes per fer accions puntuals es constatarà amb la vaga general que es portarà a terme al desembre del 1916 i, en segona instància, a la vaga general, aquesta més dura, que l'anomenarem revolucionària, de l'estiu del 1917. Anem amb aquesta dinàmica. Una altra, aquesta voluntat d'arribar a pactes, seguir no l'abandonarà mai. Jo ara la cito en aquests anys 16-17, però la tindrà sempre. Una altra data important, altre moment clau amb aquesta activitat sindical de seguir. El Congrés de Sants, el Congrés de la Confederació Regional del Treball de Catalunya, en definitiva la CNT de Catalunya, amb el que anomenem el Congrés de Sants. Volia posar una imatge a l'espai on té lloc, és a l'Ateneu Racionalista de Sants, al carrer Vallespí, el carrer ja no existeix, i fa uns anys es va fer aquest mural. No l'entenc gaire personalment, és una actitud personal, perquè hi ha tres imatges, òbviament, que reflexen l'obrerisme, però no hi ha cap imatge del que va ser el Congrés de Sants. Segurament no n'hi deurien haver. Però, en tot cas, al carrer Vallespí sí que hi ha un record del Congrés que va celebrar la CNT en aquell moment. I aquí he posat aquesta capçalera de solidaritat obrera, que realment ja ressalta la importància d'aquest Congrés. Per què és important aquest congrés en la trajectòria de seguir? En part perquè aquí és nomenat secretari general de la CNT a Catalunya. Però és també important perquè totes aquestes idees que s'havien anat desenvolupant, és a dir, el sindicat ha de ser legal, i el sindicat s'ha d'enfortir, el sindicat ha d'anar ampliant, cada dia han d'anar ampliant la base, aquí al Congrés de Sants es prenen les mesures perquè tot això sigui possible. Què es resoldrà? Entre moltes altres coses, i no m'hi entretindré perquè no puc. Evidentment, canviar l'estructura de la CNT. Aquella CNT que seguia una tradició ancestral en la manera d'organitzar, és a dir, cada treballador de cada ofici tenia la seva societat d'ofici per afiliar-se, considerem que això és poc eficient cara a una acció reivindicativa. Per tant, què es decidirà? Que els treballadors de cada empresa han d'estar afiliats a la mateixa societat. I la societat que marca és la societat majoritària de l'empresa. Però quin avantatge té això? Que el moment en què l'empresa té un conflicte és l'empresa la que es posa en vaga, no determinat nombre de treballadors. Això és el que anomenarem, és la filosofia en definitiva, del que anomenem el sindicat únic, que és una simplificació, és a dir, tots els treballadors afiliats al mateix sindicat de branca d'ofici. Aquest és un element clau del Congrés de Sants, és a dir, refer el model organitzatiu amb ares a l'eficàcia, a l'eficiència. Un altre element
important d'aquest congrés. La importància que es torna a donar a l'educació. Què hem de fer? Ens hem de seguir esforçant amb el model educatiu, amb l'educació racionalista, perquè l'educació és una arma revolucionària. Aquest és el plantejament que Sanz es deixa molt clar. I amb el discurs de clausura, seguir és molt explícit. Diu, quan té lloc la clausura del Congrés de Sants? Uns mesos abans de que es tanqui formalment la guerra europea, però evidentment ja tothom viu la postguerra, la gent té la postguerra al cap, i sigui, evidentment també té la postguerra al cap. Diu, quan això s'acabi, evidentment hem de ser forts, perquè aquí vindran maldades. Quan això s'acabi, vol dir que s'acabi la guerra, voldrà dir que tornarem a entrar en una fase de reestructuració de l'economia. Per tant, en aquest moment el sindicalisme ha de ser fort. Per tant, què hem de fer? Evidentment, enfortint-nos numèrica i organitzativament. Aquesta és, en definitiva, la filosofia d'aquest Congrés de Sants. Un altre moment important en la vida de Salvador Seguí. L'època de la canadenca, que no la vaga de la canadenca, des del meu punt de vista. Seguí el situem molt, tots vostès ho saben, en l'època de la vaga de la canadenca, també la passaré molt de passada, és en definitiva aquesta vaga que es declara a l'empresa Barcelona Traction Light and Power, coneguda com la canadenca, perquè era majoritàriament de capital canadenc, en definitiva l'empresa en si era Riegos y Fuerzas del Ebro. El conflicte és un conflicte que porta molts mesos en marxa, ha començat al pantà de Camarasa, després s'ha traslladat a Barcelona i el mes de febrer el conflicte s'instal·la a la distribuïdora d'electricitat del Paral·lel, la que els he posat aquestes que queden encara les ximeneies, i bueno, arribem al dia simbòlic de que Barcelona quede a les fosses com no havia quedat mai. La canadenca és l'única empresa de distribució de llum? No, però és la majoritària. De fet, més del 70% dels comerços i vivendes de Barcelona que tenia llum eren distribuïdes per la canadenca. Per tant, les altres són simbòliques. Aquí, què es posa a prova? Es posa a prova el model organitzatiu de la CNT, aquell model organitzatiu que havia establert l'any anterior al Congrés de Sants. Per tant, el conflicte en la canadenca és un conflicte que comença a les oficines. Per tant, afectaria poc a les persones que treballaven. I el ram és el ram de l'aigua. En definitiva, per tant, però aquell model que posa a l'empresa en vaga i a mares a la solidaritat obrera, les altres empreses afins s'aniran posant en vaga, és quan s'arribarà a l'aturada general de Barcelona, arrel del conflicte de la canadenca. Seguir no organitza, almenys que sapiguem la vaga de la canadenca, hi ha altres sindicalistes importants. Aquí la figura destacada, la figura que menys més visible amb el comitè de vaga, serà Simó Piera. Seguir en aquell moment és a la presó. És una de les seues, de les altres estades importants en la presó. A seguir, el mes de gener d'aquest mateix any 1919, és a dir, abans que el conflicte comencés a Barcelona, tornant d'un viatge dels de propaganda que feien els sindicalistes, i en un moment en què aquí a Catalunya hi ha tota la campanya al voltant de l'Estatut del 1919, se suspenen les garanties constitucionals i en vez de detindre els que estaven promovent l'Estatut, es deteren els obrers. Això ja era quasi una mica com la pel·lícula de Casablanca, els sospitosos habituals, entre ells Seguí. Seguí està empresonat en aquest moment mentre es dura la vaga. Quin dia és alliberat? Ell, Seguí, i altres persones de la Confederació. Són alliberats el mateix dia 19 de març. Per què? És a dir, la vaga s'ha desenvolupat, el comitè de vaga ha arribat amb una sèrie d'acords amb el govern, ara aquests acords els ha de ratificar l'Assemblea. I realment el propi comitè de vaga se sent una mica temerós de que la CNT no accepti aquests acords per posar fi a la vaga. Per tant, Seguí era una persona amb un enorme prestigi, aquí entren en joc aquesta capacitat de convenciment que se li reconeixia unànimament, i a tots els empresonats de la CNT del gener, abans que comencés la vaga, són posats en llibertat. Per tant, el moment en què la Confederació convoca una reunió per ratificar l'acord al que s'ha arribat amb les autoritats, aquesta reunió s'ha d'ajornar diverses vegades perquè els locals són massa petits, i finalment es fa a la plaça dels Toros de les Arenes. El mític de les Arenes sí que és el moment de Seguir. És el moment en què es consagra la personalitat de Seguir.
D'aquest és el seu moment, el cas estel·lar, si permetin una mica la ironia. Què se'ns descriu d'aquesta assemblea de les arenes? Se'ns descriu que, òbviament, amb una assemblea amb alçada, qui crida més sembla que sigui la que la domini. I dins, en l'assemblea hi havia uns grups molt disposats a no acceptar l'acord i a seguir amb la vaga. Una vaga que ja veuen del 5 de febrer al 19 de març porta més d'un mes durant. Per tant, això vol dir, és important, que les caixes estan escurades. És a dir, que les dificultats de supervivència comencen a ser importants dintre de les cases dels treballadors. Aquest acord ha estat difícil de decidir, no ha estat fàcil. I des del govern, el propi cap del Consell de Ministres, el Carles Lederia, amb el cap de govern, s'ha esforçat molt, el comte de Romanones, a arribar a un acord amb els obrers. També hi ha hagut esforços en el sentit d'anomenar governador civil de Barcelona una persona que conegués l'empresa i que conegués els treballadors. És a dir, hi havia una mica el convenciment per part de les màximes autoritats de que alguna cosa s'havia de fer. Per tant, l'acord es redacta. El sindicat l'accepta i el govern l'accepta, però el sindicat a condició de que l'assemblea de la CNT el ratifiqui. Dintre del món cenetista hi ha enormes objeccions a acceptar aquest i qualsevol altre acord. I, per l'altre costat, per la part governamental, el propi comte de Romanones, de fet, caurà, hi ha enormes pressions perquè el govern no cedeixi ni un mil·límetre. De fet, és una època en què hi ha molts aires molt autoritaris. És a dir, és una època de, per un costat, de molts ànims revolucionaris, però per l'altre costat, de molts ànims contrarrevolucionaris. Amb aquests ànims contrarrevolucionaris aquí a l'estat espanyol, qui posem? La pròpia figura del capità general de Catalunya, el general Milans del Bosch. Milans està absolutament en contra de cedir ni un mil·límetre amb les peticions obreres. I al costat de Milans del Bosch, qui hi ha? El sector més dur de la patronal. També una patronal molt dividida, però el sector més dur estarà en Milans. És a dir, no s'ha de ser. Per tant, ja veu que tenim un sector disposat a pactar amb tots dos costats i un sector pressionant perquè no es pacti. Per tant, al final, el míting de les arenes està molt descrit, quasi diria de manera cinematogràfica per alguns autors, molt, molt interessant, de la manera com ens l'expliquen. Ens expliquen una assemblea amb el que cada membre del comitè de vaga que pujava a l'escenari, perdó, a la tarima, per explicar que qualsevol tipus de l'acord, el més suau que li deien era traïdor, i aquí una mica altra vegada, amb un cop de geni, seguir puja a l'escenari i és aquest moment quasi memorable que decanta l'assemblea cap a tornar a la feina. Amb quin argument? Un argument que estava molt amb el pensament de seguir i que és resultat, en definitiva, de la reflexió del que havia passat amb els moviments revolucionaris que s'havien anat produint a Europa aquells anys. No només la revolució russa, que quedava lluny amb la distància i va costar molt de saber les dinàmiques, però el que havia passat a Berlín. Berlín era una ciutat industrial, hi havia hagut la revolta dels espartaquistes i, evidentment, els havien aniquilat. Per tant, seguir d'alguna manera la frase final, és a dir, què voleu, la revolució? Doncs vinga, anem a Montjuïc, assaltem Montjuïc i fem la revolució. Ara, si no estem disposats amb això, hem d'anar a treballar demà. Una mica la traducció acaba sent aquesta. Per tant, al final, l'assemblea va a treballar, es decideix tornar a la feina, però, evidentment, aquí jo crec que hi ha un envit entre seguir i a la CNT. És a dir, per un costat és el seu moment estel·lar i per l'altre costat és el moment en què es crea els grans enemics interns. Entre altres coses perquè, evidentment, la patronal i un sector del govern no complirà els acords que s'havien signat. I, de fet, al cap de pocs dies, ja veuen aquí, l'acord es signa el dia 19, bueno, s'havia fet el 19 de març, el 20 es torna a la feina i el 24 es torna a la vaga. Perquè els acords, evidentment, no s'han complert.
La vaga havia estat duríssima. Aquí poso aquestes imatges que m'han semblat precioses de totes aquestes aturades, de les enormes cues que es produeixen per obtenir menjar i per moltes altres coses. Bé, passada el moment crític de la vaga, ja entrant amb la segona, aquesta política de s'ha d'arribar a un pacte i aquestes pressions per no arribar-hi es posen de manifest per tot arreu. Insisteixo, són pressions per tots dos costats i voluntats de pactar també per tots dos costats. Aquestes imatges molt, molt borroses, però són les úniques que tenim, les he posat una mica per visualitzar aquesta comissió mixta que es va voler crear en aquell moment, s'ha de crear una comissió que vagi més enllà de la canadenca, una comissió en la que participin obrers i empresaris per resoldre els conflictes que es vagin creant. Bé, seguir la va apoyar, però la veritat és que la comissió també va acabar sent una mica un autèntic fracàs, perquè ningú hi estava massa predisposat a que allò acabés de funcionar. Seguint amb aquests anys, aquest seguir sindicalista, un altre aspecte que vull destacar és aquest seguir propagandista, aquest seguir que té molt clar que la CNT s'ha d'enfortir a base d'augmentar la militància i a base d'incorporar dintre del sindicat gent que més enllà de la idea política que pugui tindre estigui disposada a treballar amb un sindicat apolític. I aquí la diferència entre l'apoliticisme del sindicat i l'antipoliticisme d'alguns militants dintre del sindicat és important tindre-ho present. Una manera és tornar als orígens del sindicalisme aquí a Catalunya, que hi ha amb el primer congrés que es va fer, aquella primera federació de treballadors de la regió espanyola que s'anomenava el 1870, amb els seus punts programàtics ja va dir el sindicat és apolític, igual no vol dir antipolític. I aquest és un dels elements que seguir recuperant. Aquesta campanya és de propaganda, seguir fa molts viatges al llarg de tota la península, alguns en llocs molt conflictius, que hi havia conflictes molt importants, com ara a les mines de Rio Tinto, però les imatges que li he posat aquí són el seguir a l'arribada a l'estació d'Atocha el desembre del 1919, que veuen el seguir al seu costat un altre militant important, Mauro Bajatierra, i com veuen a la imatge hi ha una molt bona rebuda. De fet, seguir farà diversos viatges a Madrid, però en tenim dos de molt documentats, un el 1919 i un altre a la primavera del 1920, i jo diria que seguir a Madrid fascina la premsa republicana. És a dir, realment la premsa republicana fa uns enormes elogis de Salvador Seguí, dels discursos que fa a la Casa del Pueblo de Madrid i en altres locals. Ja trobem a la premsa liberal d'esquerres madrilenya entrevistes continuades i referències contínues al plantejament de Seguí, i la premsa més conservadora ni ho esmenta, i on trobem les crítiques més clares, no sagnants, però de dir, home, tampoc n'hi ha per tant, és en la premsa, en periodistes més propers a la UGT. Tampoc diu res de nou, no diu res que no diguem nosaltres. Però en tot cas, aquesta imatge que transmet aquesta fotografia és una realitat important. Bueno, són imatges d'aquestes estades a Madrid de seguir. Els tres personatges centrals són tres dirigents importantíssims en aquell moment: Àngel Pestaña, Salvador Seguí i Simó Piera. Diria, és la cúpula del sindicalisme barceloní que en aquell moment, jo ja hem vist que he fet referència a la Confederació Regional del Treball, però en aquell moment és el mateix dir Confederació Regional que Confederació Nacional del Treball. La CNT a nivell estatal té un altre secretari general, però instal·lat també a Catalunya. Una altra de les imatges d'aquests viatges a Madrid. Té una imatge interessant, molt utilitzada amb intencionalitats molt diverses, que com veuen és la imatge de Lluís Companys, de Salvador Seguí i el periodista Francisco Gómez Hidalgo, un periodista de Madrid molt interessat en el sindicalisme català i que té escrits molt interessants sobre el que estava passant en aquell moment a Catalunya. Ui,
sempre si m'està agotant el temps, perdó. Bé, anem a l'última etapa de Seguí, a l'assassinat. Clar, tota aquesta trajectòria de Seguí que he fet referència amb aquests més i menys és l'època del pistolerisme a Barcelona, és l'època més dura del sindicalisme barceloní, si excluem l'època de la Segona República. Fins en aquell moment no hi ha hagut un moment tan dur. És el moment en què immediatament, o sigui, ja amb els anys previs a la canadenca, a la vaga de la canadenca, ja s'han començat, com veuen en aquest quadre de Ramon Rocabado, ja s'han començat a produir alguns atemptats, però evidentment el gruix és amb la canadenca, després de la canadenca. Què ha passat? Aquell pacte, que al final no es va complir, aquell pacte, i per això jo feia referència al míting de les Arenes, aquell moment estel·lar de Seguí, que inclina l'assemblea cap a anar a la feina, és el moment en què és un blanc i un negre, amb allà s'hi juga tot, i per tant és el moment en què tant dintre com fora, o sigui, els de fora consideren que aquests han guanyat la vaga, i per tant, ja que han guanyat la vaga a partir d'ara a mort contra el sindicat, i des de dintre del sindicat hi haurà unes reaccions similars quan s'incompleixin els acords i es torni a reanudar la vaga. Per tant, entrarem en aquesta etapa que anomenem del pistolerisme, que resumint-la serà aquest sector més dur del món patronal, que estarà molt més a la dreta de l'organització clàssica, que serà el Foment, crearà la Federació Patronal, que serà autènticament feixista, aquesta Federació Patronal que impulsarà la creació d'unes organitzacions sindicals, que són el que anomenarem els sindicats lliures, que tindran una única finalitat, actuar contra el sindicat únic. Des de dintre del sindicat únic, tot aquest sector molt més abrandat estarà també disposat a actuar de la mateixa manera contra el sindicat lliure, i per tant anirem amb aquesta guerra de lliure contra l'únic, amb aquesta guerra, amb la guerra, amb el moment de les pistoles pel carrer, amb un element que marca les distàncies entre un i els altres, que serà quin paper prendran les autoritats. Qui serà l'autoritat? En definitiva, la gran autoritat en aquell moment serà ja el món militar, serà el capità general. No en va, pensin que a mitjans de 1920 el governador civil és un general. El propi governador civil se li ha canviat ja la figura. Per tant, és l'època que comencen els tirotejos. Els quadres, com veuen, ens acaben donant uns resultats diferents. El de Ramon Rocabado, Ramon Rocabado és un periodista de l'època i fa aquesta diferenciació, i em sembla interessant perquè veiem que ja comença el 1916, només amb dos morts, bueno, però són dos, però el gruix evidentment és després. Com a dades, la font més fidedigna, la que els hi posa baix, la font d'Albert Balcells. Com veuen, hi ha una brutalitat de morts a tots dos costats, evidentment molt més a la del món obrer. I l'element que marca la diferència és que uns, els pistolers del lliure, tenien més diners per pagar pistolers, és a dir, el sindicat lliure tenia més diners per pagar els que en definitiva executaven els actes, i tenia la protecció policial, que és un element importantíssim. De fet, tenim molt poques constàncies de que es processessin persones del sindicat lliure. Suposo dues imatges que publicava l'Esquella de la Torratxa molt significatives en aquest moment, sobretot a mi em sembla molt significativa la de la seva dreta, perquè presenta aquestes dues senyores, i realment uns utilitzaven la pistola Browning i l'altre utilitzaven la pistola Star. No em preguntin el motiu, no sé si era qüestió de preu o de què, però la veritat era absolutament aquesta. Bé, amb tot aquest marasme, evidentment arriba el moment de l'assassinat de Salvador Seguí i de l'assassinat de Francesc Comas, que es produeix el dia 10 de març del 1923. Aquí els he posat el dibuix de la campana de Gràcia que recrea l'assassinat. Seguí havia patit diversos atemptats els tres anys abans de la seva mort. De fet, havia rebut un avís directe de que l'anaven a matar aquell dia.
Seguí en fa més o menys cas, va acompanyat de Francesc Comas, no va acompanyat de ningú més, va armat en aquell moment, això sí, i les versions sobre com s'arriba en aquest carrer també acaben sent diverses, però en definitiva l'acaben assassinant al seu espai. És a dir, aquest moment en què realment baixa la guàrdia. Seguí mor immediatament, per tant, d'aquí ja se'l trasllada al dipòsit de l'Hospital Clínic i Francesc Comas és ferit, primer el refugien en un establiment, sembla ser que en una carnisseria, d'allí a l'Hospital de la Santa Creu i finalment a l'Hospital Clínic. Morirà al cap de, ara no recordo si el dia següent o al cap de dos dies. L'assassinat de Seguí és, ara diria, enormement mediàtic. En tot cas, què trobem? Trobem que tota la premsa es fa ressò de l'assassinat de Seguí, d'aquí i de fora. És a dir, no passa com una notícia de, com una més de les 200 persones que havien vist que s'havien assassinat. Evidentment, els comentaris que veuen la portada del Mundo Gráfico, la portada del diari El Sol de Madrid, només com un exemple. A Seguí el van enterrar, tot i que des del Ministeri de la Governació tenim tota una sèrie de telegrames que hi ha molt interès en saber què passa amb el cadàver de Seguí, el van enterrar de manera immediata i pràcticament quasi en secret. Per què? Perquè es tenia por d'això, es tenia por d'aquesta imatge. Aquesta imatge, realment, què passarà? Evidentment, una vegada enterrat Seguí, la gran manifestació de dol va ser amb l'enterrament de Francesc Comas. Evidentment, la imatge és només una imatge parcial, però en la premsa d'aquell moment tenim moltes imatges parcials que ens mostren la magnitud de la manifestació que es va produir amb l'enterrament de Perones. El mite, anirem molt ràpid. Quan neix el mite Seguí? Fins ara hem parlat del sindicalista. Evidentment, era un personatge popular, però Seguí el maten el dia 10 de març i al setembre, al cap de 6 mesos, esclatarà la dictadura. Per tant, el nom del Seguí, com el de tothom, queda absolutament enterrat. Per tant, com es forja el mite? El mite apareixerà, evidentment, amb el ressò de la... Ha estat un personatge popular, això no ho podem negar, però el mite es cultivarà a partir del 1930. És a dir, en quin moment? En el moment en què acabarà la dictadura. En el moment en què la CNT tornarà a sortir, en el moment en què es tornaran a posar les llibertats en marxa. Abans s'ha fet referència que demà hi haurà l'homenatge a Montjuïc. Els homenatges a Montjuïc es van produir ja des del 1930. Òbviament, en la dictadura de Franco es van tornar a paralitzar. No sé exactament de quan és aquesta imatge, però evidentment ha de ser de l'època de la República pel vestimenta i per l'interval que després hi va haver durant la dictadura franquista, per força. Quan, després de la dictadura de Primo de Rivera, immediatament, el mateix any en què mor Salvador Seguí, apareix una novel·la que es diu Escuela de Rebeldía, que està publicada a la novel·la d'avui, firmada per Salvador Seguí. La va escriure o no? Jo m'inclino a pensar que no. Però en tot cas, segurament la va escriure Josep Viadiu, que era una persona que escrivia moltes de les coses i transcrivia molt dels discursos que ell feia. Però és molt simptomàtic que el mateix any en què la maten surt un document, es fa el que fa aquesta novel·leta, aquesta Escuela de Rebeldía. En definitiva, el que fa és transmetre el discurs de Seguí d'una manera molt planera. És el que permet la novel·la. El feu d'una manera molt més simple. Els discursos acostumen a ser molt aspres de llegir. Per tant, que el recordem? El recordem amb una novel·la. En definitiva, el que fa és traslladar aquesta voluntat de vida. I al costat els hi he posat, jo crec que la primera biografia que es va fer de Seguí, que òbviament la va fer Josep Viadiu, i amb aquesta portada tan bonica, almenys a mi m'agrada molt, és la portada de la primera edició. Després s'han fet infinitat de reedicions. Als anys 30, durant la República, serà molt breu, apareixen diverses esbossos biogràfics sobre Seguí, fets normalment per persones militants, per persones internes de dintre de la CNT. Però, de la mateixa manera que a l'any 30 el propi Viadiu havia fet aquesta primera biografia,
hi ha un element internacional que també reforça el mite. Ells hi ha posat el personatge i la novel·la, també en forma de novel·la. És aquest personatge amb aquest nom rus impronunciable, per tant, anirem directament a com ell signava i es feia dir, que es feia dir Víctor Serge. Víctor Serge era fill d'uns emigrants russos nascuts a Bèlgica, que el 1917, en plena vaga revolucionària, és expulsat de Bèlgica i, entre altres coses, perquè no volien anar als exèrcits i es van passar corrent per Europa bastant temps, fa cap a Barcelona. I a Barcelona coneix l'ambient revolucionari del 1917 i queda literalment fascinat per seguir. És quasi un enamorament del personatge. Considera que és el líder. És a dir, tota aquesta capacitat de seducció de seguir, més enllà del seu propi discurs, perquè Serge, el 17, el posicionaria al costat de l'anarquisme, però ràpidament evolucionarà cap al comunisme. És a dir, quan escriu la novel·la ja està molt lluny de l'anarquisme. Però el 1931 escriu aquesta novel·la, El naixement de la nostra força, originàriament en francès, però mateix 31 ja es traduirà al castellà. I qui és el protagonista d'aquesta novel·la? Seguí. Amb el nom de Seguí? No, amb el nom de Darío. Darío és el personatge protagonista i el nom tampoc està triat a la Babalà. És un nom, en definitiva, en qui s'inspira, en Darío I de Pèrsia, amb l'emperador que reforma administrativament l'imperi, que introdueix les grans reformes perquè l'imperi persa sigui fort. Li dona el seu nom. I el personatge protagonista, evidentment, agafa aquest nom. I, en definitiva, ens explica en tota aquesta novel·la tota la dinàmica de la Barcelona revolucionària del 17. Evidentment, entre Viadiu i Víctor Serge és el reforçament del mite als anys 30. A partir d'aquí, aportacions biogràfiques ja aniran apareixent periòdicament, a mesura que jo diria que la pròpia CNT ho necessitarà per reforçar els seus propis mites interns, aportacions biogràfiques sobre Seguí. N'apareixeran als anys 40, però el gran moment en què apareixeran tota una sèrie de biografies, per un costat, des de dintre de la CNT, i per l'altre costat, des del món acadèmic, jo diria que en primer lloc hauria de citar Isidre Moles i Antonio Lorza, un de Barcelona i un de Madrid, altra vegada, o el recordat segurament per molts vostès periodista a Huertas Claveria, que treuen les primeres grans biografies de Seguí. És interessant i val la pena posar-ho damunt de la taula i amb això sí que ja acabo perquè si no em treuen a mi directament. Disculpin que m'hagi allargat. Tenen alguna pregunta? Una pregunta. Si hi hagués una màquina del temps, Salvador Seguí vingués ara, què diria, per exemple, com està la situació comparant-nos? I jo què sé? És la pregunta que a tothom que se li contesti. Però, a veure, fer parlar els morts és impossible. No ho sé. L'únic que hem de pensar? Hem de pensar que realment estem en un temps complicat, però el temps de seguir era més complicat. Bastant més complicat, tant a nivell econòmic com a nivell polític. En aquella època, ell era un home de consens. El qual, insisteixo molt, no vol dir que fos un tou, que no ho era. Jo crec que era una persona molt dura i amb unes idees molt clares. Però sí que aquesta idea que ella posa al damunt de la taula el 1916 i que l'explica molt clara el discurs de clausura de Sants, és a dir, quan ens vingui maldat o fem uns pactes o això no va, ho tenia molt clar. Ara, és el que feia en aquell moment? Jo no sé què faria ara. No m'atreveixo a especular. No és que t'ho assassinat? Cap on tenien les va ser la Sindicat Lliure o propis companys del seu... A veure, era una època molt confosa amb el que tot es comprava i es venia. És a dir, hi havia totes les escorrialles de que tot es compra i es ven en aquell moment. No oblidem que una mica quan s'acaba la guerra, quan s'acaba la guerra europea, aquí a Barcelona queda el bo i millor de cada casa. És a dir, tota aquesta gent, posem, per simplificar-ho, del món de l'espionatge,
tota aquesta gent que havia anat fent d'intermediaris, vivint de comissions, i tota aquesta gent que d'aquí queda sense feina. Per tant, és tot una gent que, això l'Àngel Pestany ho explica molt bé amb les seves memòries, diu, clar, de seguida tens gent que se't ve oferir, és a dir, bueno, si ara el negoci és aquest, abans el negoci era comprar i vendre una altra cosa, i ara el negoci és matar. Si el negoci és matar, doncs ens oferim el negoci, i s'oferint a tothom, que això ho hem de tindre present. Que seguir tenia, i evidentment després de la seva mort, les especulacions són moltes. Que seguir tenia molts enemics interns dintre de la CNT, és cert. Ara, també en tenia molts a fora. De fet, si, quan, jo aquí he posat només xifres, però quan agafem la llista de morts, d'obrers morts, no trobem a la llista obrers que formin part d'aquest sector que diríem intransigents. No, els que trobem morts són els sindicalistes, els que aposten pel sindicat, perquè realment contra aquest grup intransigent és molt fàcil treure-li l'exèrcit, però contra el sindicat és molt més difícil, o almenys èticament és més lleig. Per tant, tenir enemics a tot arreu. Tothom ho podia fer, és veritat que tothom ho podia fer. Aquesta idea de dir, bueno, però al final, a veure, seguia anar armat, les amenaces eren contínues i potser la CNT l'hauria pogut protegir més. També és cert, també l'hauria pogut protegir més. Ara, el personatge que va tirar el tret, Inocencio Fecet, que era, podia estar al sou de qui fos, però sí és cert que el tenim molt fitxat com a sou de la patronal, de la Federació Patronal. I de fet ell, cert o no, perquè també són aquest tipus de personatges molt fatxendes, i com que el que ve després és la dictadura, per tant, haver matat Seguí, carai, és un plus, ell mateix deia, el vaig tirar jo el tret i vaig cobrar tant, no recordo la quantitat, per matar-li, amb aquesta quantitat vaig muntar un bar. No, i només una cosa del que he dit abans de què faria Salvador Seguí ara, que és una cosa que fem molt sovint de dir, pues ara Salvador Seguí faria un partit polític o donaria suport a tal, o i a vegades s'apropien de personatges que no és com interessadament, no?, de la memòria històrica. I Salvador Seguí és que era una altra època, era la CNT, era hegemònica, i clar, tenia contactes amb els republicans federals, amb catalanistes, perquè eren els que parlaven del conflicte obrer, diguéssim. Però la Lliga, per exemple, no en volia saber res. Però eren relacions a nivell de passar-se informació, tal, no per muntar un partit polític o tal. O sigui, Salvador Seguí va morir sent llibertari. Què hagués fet després? No ho sabem, no ho sap ningú. Pot ser, però també pot ser que no. Per això dic que fer parlar els morts és molt difícil. Aquesta relació que... Clar, Seguí parlava amb tothom, és a dir, és que Seguí parlava amb el ministre també, perquè és el que ha de fer un dirigent sindical, amb aquest plantejament del sindicat. En respecte a tota aquesta relació que ell tenia, no només amb l'Airet, també amb companys, amb Casanovas, amb molta altra gent, evidentment s'ha especulat molt. I evidentment el sector, diguem, més enemic internament de Seguí, sí que va fabular, bueno, no només va fabular, sinó que Seguí va haver d'anar un dia a l'Ateneu Sindicalista, que ja no era president, perquè l'acusaven, perdó, de manera molt directa, a defensar aquestes acusacions. Ara, el plantejament de Seguí quin era? Des del pragmatisme, fent l'anàlisi pragmàtica, és a dir, a veure, amb un sindicat, què li interessa més? Li interessa més que hi hagi un govern com més d'esquerres possible que no un govern més conservador. Per què? Perquè el sindicat viurà millor. Que fet aquesta és la tradició. Quan mirem, veiem que sempre, quan hi havia governs del Partit Liberal, els sindicats eren legals. Quan era el Partit Conservador els il·legalitzaven, aquesta era la tònica. I evidentment amb aquestes dinàmiques, diguem, un, pensar que des del republicanisme es tractaria millor el sindicat, possiblement era un plantejament, el qual no vol dir que ja estigués disposat a anar en cap partit polític. La meva intuïció, és a dir, no m'atreveria a dir ara, però segurament el situaria en la mateixa línia de Peiró a l'any 31. Amb aquest sector de la CNT, que quan es proclama la República, diuen, bueno, un vot de confiança, a veure què faran. En canvi, hi ha l'altre sector de la CNT que ràpidament diu, venga, a matar-los directament contra el govern. Què és, adéu? Adéu. Sí, estaria d'acord. Gracias.
Pel teu parer sobre el treball del Balcells, del pistolerisme, perquè bueno, a part que el citaves aquí amb xifres, en l'article de Sàpins també es posa com a bon monografia a consultar, ja ho vaig llegir, doncs, ara doncs, pel centenari i això, i hi havia coses com molt sorprès, com dient que els sindicats lliures van ser una creació obrera espontània. I hi havia les perles de guerra que he pensat, i ostres, si això és el llibre de referència de l'època... No, les dades que ens donen, una cosa són les dades i l'altra són les opinions. No, l'Albert Balcells és un historiador molt fiable amb les fonts que utilitza, molt, és a dir, en aquest aspecte. El tema dels sindicats lliures. A veure, com ho diria? És molt difícil sintetitzar aquestes coses. Hi ha aquest sector de l'Innocencio Facet, aquest sindicat lliure que financia la patronal, no és tot el sindicat lliure. És a dir, en el que anomenem sindicats lliures, i ho anomenem normalment en plural, hi ha una diversitat i n'hi ha que simplement són sindicats que no són cenetistes ni són ugetistes, que no estan posicionats millor. I formen part d'aquest sindicat lliure. I després, dintre del sindicat lliure, hi ha el sindicat groc. I aquest sindicat groc és el que realment està a sou de la patronal. Clar, tots formen part del conjunt del lliure, però és molt polièdric. Falta treball. Al sindicat lliure falta... No, però a veure també no hem de ser innocents, i quan al Congrés de Sants la CNT diu venga a buscar gent, és a dir, a filiar gent, a veure, tampoc van formes suaus, també pressiona molt, i també hi ha molts treballadors que se senten pressionats i per tant s'agrupen en contra amb un altre espai. Les dinàmiques són complicades. Jo crec que l'afirmació de Balcells va en aquesta línia, va en aquest sentit. De tota manera, aquest llibre de l'Albert Balcells, pensem que és un dels primers llibres que es fan sobre això. Té molts anys. Sí, un vellit justet. Fa molts anys. Jo també voldria ressaltar que la nostra gran poetessa Maria Mercè Marçal li va dedicar un breu i vell poema, això ho decidi, que era fa 5 anys. A 8 de març pren camí amb uns mossegats de plena. Ai, seguí, pel carrer del camí. Sobre, a l'inici de la conferència has parlat de l'època d'aprenentatge i has parlat de l'Ateneu Llibertari. Em pots situar on era l'Ateneu Llibertari? De l'enciclopèdic. L'enciclopèdic, hi parlo. Sí, està al carrer... Espera. No, bueno, sí, està bé, perdó. Hi ha una placa al carrer... Carrer del Carme, sí. Hi ha una placa, hi havia l'Ateneu Llibertari, ai, perdó, l'Ateneu Enciclopèdic, sí. I, bueno, òbviament, tot allò, hi ha una placa al carrer, que es veu. Tot allò es va destrossar molt, tenia un fons brutal, i el que queda una mica d'aquest fons, que segueixen molt interessant, tot i que és només les sorrialles que queden, actualment estan gestionades pels germans Ainsa, el passeig de Sant Joan, amb un edifici que forma part de la Biblioteca Arús. Deixem aquí? Doncs moltes gràcies a tots.